Bones a tots! Avui anem de visita a unes trinxeres de la Guerra Civil que estan a Burgos, prop de la zona de Covalagua, i farem una visita també a una necròpolis. Com sempre, les nostres rutes són per fer alguna visita a algun indret interessant de la zona, no només sortir a cremar gasolina i prou. Sortim, com sempre, cap a Herrera de Pisuerga, on farem benzina. Creuem els camps de blat que ja fa un any que comencen a ser substituïts per horts solars, per tota la zona, però molts i molt grans. Allà on hi havia camps de blat, ara hi ha un mar de plaques solars. Suposo que algú s'estarà forrant o es forrarà, però fa molt de lleig. Una zona que estava verge i els animals campaven al seu aire ja se l'han carregada. En fi. Parem a Herrera a omplir i per fer via, anem cap a l'Arc del Rei pel camí de Sirga del Canal de Castilla, amb compte de no molestar. Per sort, a aquesta hora del matí no hi ha ningú. Aquí també és on es fa cada 15 d'agost la Bajada Internacional del Pisuerga, un descens competitiu en piragua. Sortim de l'Arc, direcció cap a l'encreuament de los Cuatro Caminos, que hi hem passat diverses vegades. Aquesta carretera asfaltada, que l'havia fet quan ja era un camí, porta cap al poble de Villela. A la carretera que va a Rebolledo de la Orden agafem una pista que es converteix en un camí força trencat. Puja per dins d'un bosquet i porta a la carretera de Pozancos. Depèn de l'any, el camí és més o menys fàcil. No sembla que es faci servir i sempre és una sorpresa com estarà. Aquest any no és dels pitjors. Com sempre, no deixo ni respirar els companys. Au, avall! Al cap d'una estona agafem una pista força bruta i que cada any es veu menys, que segueix la carena i ens du a la pista que va de Gama a Villascusa de les Torres.
Aquest camí va per la part baixa d'aquesta vall oberta i tan xula. Al fons de la vall hi ha el Castro de los Barahones, de l'edat del ferro. Com tot lo de la zona, no està excavat, només hi ha unes cates i prou. Hi pot anar qualsevol i rebentar-ho tot. Dalt de les roques està ple de voltors, llàstima que no es vegin. Seguim per una pista paral·lela a la carretera A67 que porta a Villa Escobedo, on tenim una agradable troballa. Un altre cavall, com a la ruta de l'altre dia. M'hi acosto a veure si vol tema i al principi costa, però finalment es deixa tocar. M'encanten aquests cavalls. Sembla mentida que amb un filet de valla n'hi hagi prou perquè no marxi. Els cavalls són molt porucs i suposo que ni hi pensa que pot saltar-lo. Deixem el cavall i seguim una pista lleugerament marcada que va cap a la penya-segat de la Penya Corbera, que és on hi ha la primera trinxera. Curiosament, aquest tros de terra ja no pertany a Burgos, sinó a Cantàbria, i allà al fons hi ha el paisatge protegido de Cobalagua, on s'hi troba la Cueva de los Franceses i el mirador de Balcabado. Aparquem just abans del penya-segat. Les vistes cap a la vall són impressionants i allà al fons hi passa el riu Ebro. Ens disposem a passejar per la trinxera pensant que ens trobarem qui sap què. La veritat és que ens hi vam estar mitja hora i no vam trobar res. Les trinxeres són unes petites rases precàries fetes del terra rocallós. Es fa estrany pensar que ja fa quasi 100 anys hi havia gent allà passant fred i gana, abandonats enmig d'un pla per defensar a trets uns metres de terra dels seus veïns. Tornem a les motos i com que encara tenim temps, anem a les altres trinxeres que hi ha al turó del costat. Fem una mica de camp a través, ja que no hi ha pista que hi porti. Aquí tornem a buscar a veure si encara hi ha alguna cosa, però només hi ha roques, argelagues i alguna llauna que no sabem si és de la Guerra Civil o d'algun pastor que ha fet un berenar mentre passeja el ramat. En aquesta zona és on hi havia posicions del bàndol nacional per defensar el pas de muntanya que venia del nord on s'hi trobava l'exèrcit republicà.
deixem les trinxeres i enfilem el camí que passarà per sota del balcó de Valcavado. Allà al fons és on hem aparcat les motos, a la primera trinxera. Aquest camí ja l'hem fet de pujada, i al fer-lo al revés, toca revisar per no liar-la. Aquest camí no el recordava tan costerut i trencat quan el vam fer l'any passat. És una passada de xulo. En canvi, aquest camí ens pensàvem que estaria fatal, ja que l'any passat quasi no s'hi podia passar de brossa. A la banda dreta s'hi troba el campament romà del Castillejo. Ja us faré un vídeo l'any que ve. Anem travessant poblets fins que arribem al poble de Renedo de la Inera, on pararem un moment a mirar la necròpolis medieval del segle IX que està a tocar de l'església. Està ple de tombes excavades a la roca en forma de cos. N'hi ha també de mida infant. Fa força impressió. Arribats a aquest punt, sembla que el Nil ja en té prou de visites culturals. No m'estranya. Parem a tot arreu, menys per menjar. Deixem la necròpolis i ja anem de tornada cap a casa, i ho farem ràpidament travessant el bosc que hi ha a dalt de les Tuerces.
Enllaçarem amb el camí de la vall que ja hem fet a l'anada, aquest cop direcció oest, i ens dirigim ràpidament cap a l'Arc del Rei. Cap a l'Arc del Rei, per una pista que curiosament s'acaba a l'asfalt just al creuar la divisòria amb Palència. Arribem al naixement del Canal de Castilla i, seguint el Camino de Sirga un altre cop, en uns minuts ja som a Herrera, on hem començat la ruta. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera ruta. A passeu!